Avui farem una recepta d'una cosa que vam menjar ja fa 25 anys a un restaurant de Barcelona que es deia Abrevadero. Vaja, no sé si es deia o es diu, perquè no sé si existeix encara, però que segur que no té res a veure amb el que, si existeix, no té res a veure amb el que era llavors. Llavors el xef era el Jordi Vilà, actualment propietari del restaurant Alquímia, que té una estrella Michelin. Avui farem coca de sardinetes. Per fer la massa de la coca agafarem 225 grams de farina, 125 grams de llet, que és molt important que estigui a temperatura ambient, 125 mil·lilitres d'oli, 10 grams de sucre i 5 grams de sal. I per acabar la coca tindrem ceba confitada. Jo l'he feta amb cebes, 3 cebes, una mica de panela i Pedro Ximénez i deixar que vagi enrossint molt a poc, però també es pot comprar feta. Unes sardinetes ben petites i bona qualitat. Unes olives de Kalamata que assecarem i una mica de pell de taronja. Per fer la massa de la coca començarem barrejant tots els ingredients. Primer poso la farina, la sal, el sucre, remem una miqueta i doncs farem una mica de volcà i tiro els líquids, l'oli i la llet. I ara això ho anirem remenant. Primer començo una mica amb les varilles i després ho acabaré remenant a mà. I ara ho vaig remenant amb la mà fins a aconseguir una massa ben uniforme. Ja tinc la massa feta i ara l'hem de deixar reposar com a mínim una horeta a la nevera. Jo hi posaré film a sobre perquè no en faci crosta, tot i que sent una coca d'oli com és, possiblement no en faria massa, però bé, així tampoc agafarà cap olor. I ara a reposar una estona. Mentre la massa de la coca s'està refredant a la nevera, he aprofitat per treure els pinyols de les olives. També les hagués pogut comprar sense pinyol, però aquestes eren amb pinyol. I ara les posaré al microones amb tongades de 2 minuts a temperatura màxima, perquè el que vull és que se m'assequin i quedin ben cruixents. Aniré fent 2 minuts i 2 minuts i les aniré tocant fins que vegi que ja estan seques i que se m'esmicolen amb els dits. He posat la massa de la coca sobre paper de forn. Ara a sobre n'hi poso una altra i amb un corró la començaré a estendre. Un cop estirada la massa, l'he tallat pels costats per deixar-la més o menys quadrada i he fet 8 peces. Les he separat, he intentat separar una miqueta i ara les posarem al forn. El forn el tinc a 165 graus, el posaré durant uns 17 minuts i el que faré per això serà tapar-ho amb paper de forn i posar-hi un pes a sobre, que pot ser una safata de forn mateix. I ara aprofitem que la coca s'està fent per xafar amb els dits les olives que hem deshidratat al microones. En total les he tingut 5 minuts i ja veieu que es xafen molt bé i anem deixant aquesta olseta. Un cop fetes i refredades les coques, anem a omplir-les. Començo posant-hi ceba confitada. Escampo per tota la superfície de la coca, vull dir. Això també una miqueta al gust de cadascú. I llavors a continuació hi posarem les sardinetes.
A continuació hi tiraré una mica de la pols de les olives que hem xafat amb els dits. I finalment, per donar-li aroma, hi posaré una mica de la pell ratllada de la taronja. Això depèn de si us agrada amb més o menys aroma, posarem més o menys. I aquí tenim les nostres coques de sardinetes a punt de menjar. Molt bon profit!